la Setmana de Magdalena, pues pretenen posar en valor aquell producte que és nostre, que és de la terra, aquell producte que genera oportunitats en els municipis, aquell producte pues, que, en el qual s'inspiren els emprenedors per a poder iniciar les seues empresetes, els seus negocis, i que al final pues, el que fan és generar riquesa en la província i generar pues, puestos de treball.